Senyor Artur Mas, li fa por que aquesta campanya seva pel sí, tan convençut, amb tanta implicació, no acabi convertint aquest estatut en un estatut, l'estatut del president Pasqual Maragall i que d'alguna manera vostès se'n ressenteixin a la tardor? Escolti'm, si haguéssim tingut aquesta por, hauríem dit que no a l'Estatut de Catalunya quan teníem la paella pel mànec, o hauríem dit que no a l'Estatut de Madrid quan el PSOE ens va dir que sense nosaltres no es podia fer aquest estatut com a primera força que som del nostre país, de Catalunya, del Parlament de Catalunya també. Per tant, nosaltres aquesta por no l'hem tinguda mai. Ho hem demostrat a través dels precits. Ara fem un sí absolutament rotund i desacomplexat en aquest referèndum. Per què? Perquè no ens enganyem, els triomfadors del sí no són ni Zapatero, ni Maragall, ni Duran, ni Mas, ni el Partit Socialista, ni Convergència i Unió. El triomfador del sí, si aquest es produeix com jo espero, és Catalunya, és la gent de Catalunya, és el futur de Catalunya. I això no ens fa por, a nosaltres això no ens fa por. Artur Mas, aquest és un estatut insuficient pels reptes que té Catalunya? Miri, jo ara deia una metàfora inspirada en una cosa que en el seu moment ens va dir el president Pujol, no? Recordo que ell ens va dir, la meva generació ha pujat a l'Aneto, vosaltres heu de pujar al Montblanc. I escolti'm, aquest estatut ens dona, dintre dels països, de les nacions sense estat propi d'Europa, el nivell d'autogovern més alt de tothom. Hem fet el Montblanc, estem a punt de fer el Montblanc. Ja hi haurà gent després nostra, que sigui més jove, que portarà Catalunya més lluny, que farà cims més alts, no? El que passa que si ara no som capaços de fer aquest, després no podrem fer els altres. Ara comentàvem amb el doctor Colomer que el sí s'hi barrejarà, el sí de Convergència i Unió, el sí del PSC. Vostè aspira a veure en els resultats del 18 de juny el suport que ha obtingut la seva gestió en aquest estatut? Ja li he dit abans que aquest no és una votació, no és un referèndum que es faci per avalar cap pacte, ni cap partit polític, ni cap president o cap de l'oposició. No es tracta d'això. Això ja vindrà a la tardor. Quan vostè mateixa deia que hi haurien eleccions a la tardor, doncs ja hi haurà moment de passar comptes, no? Ja hi haurà moment de que la gent pugui dir, escolta'm, doncs m'interessen més aquests per governar Catalunya, m'interessen més aquests altres. Ara no estem en aquest registre. No es tracta d'avalar cap pacte, es tracta simplement de mirar el futur de Catalunya, de mirar cap endavant, no de mirar cap enrere. No oblideu que dir que no en aquest estatut és quedar-nos amb l'estatut actual. I això no és cap cosa fantàstica, perquè aquest estatut que ha fet un bon servei, escolti'm, tothom ha dit que era obsolet, excepte el Partit Popular. Per tant, es tracta de substituir una bona eina d'autogovern que hem tingut per una de millor. Es tracta d'això. Senyor Artur Mas, si l'abstenció és alta, vostè farà una lectura especialment crítica del paper que ha tingut Convergència i Unió en això que es considera una mica l'Estatut de la Moncloa, o s'ha batejat una mica així pel protagonisme de les seves negociacions? Sí, però escolti'm, més enllà dels titulars de premsa, que jo entenc molt bé que s'han de fer, aquest no és l'Estatut de la Moncloa, aquest és l'Estatut de Catalunya. A qui farà servei aquest estatut no és a la Moncloa, és a Catalunya, és a la gent, és el futur de Catalunya. Jo no tinc cap recança en aquest sentit, no? I sobre la participació que vostè em deia, doncs escolti'm, jo què vol que li digui? Jo el que pretenc, i Convergència i Unió també, és que hi hagi el màxim de participació. Per això farem una campanya feta des de l'oposició, no ho oblidi, desacomplexada i rotunda a favor del sí. La campanya més clara a favor del sí que s'està fent en aquest referèndum és la de Convergència i Unió. Perquè no ataquem a ningú, no anem contra ningú, simplement a favor del sí, que vol dir a favor de Catalunya i del seu futur, no? Quanta més participació, millor. El que passa és que això no depèn només de nosaltres, això finalment ara depèn de la gent que és la responsable que tota aquesta gran operació de Catalunya que ens ha de portar més enllà surti bé. Senyor Artur Mas, moltíssimes gràcies per aquesta arrencada, per aquesta conversa en l'arrencada del referèndum.